Hola, com esteu? Soc Aina Montferrer i estic ací en el podcast de S'épanouir avec Loga i, com sempre dic, de mica en mica s'ampli la pica. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de S'épanouir avec Loga, un espai on reflexionarem sobre llengües, educació, cultura i tot allò que ens ajuda a créixer personalment i també professionalment. Avui tinc la gran sort d'estar amb una dona que admiro profundament per la seva manera d'entendre la llengua, la docència i també la cultura. Aina és una investigadora, professora i artista que combina el rigor acadèmic amb la creativitat més genuïna. Benvinguda al podcast, Aina Montferrer. Gràcies per acceptar aquesta invitació. Gràcies per convidar-me. Moltes gràcies. Aina Montferrer Palmer és professora i investigadora de la Universitat de València, doctora en Filologia per la Universitat Jaume I i Premi Extraordinari de Tesi en 2026 de l'UGI amb un estudi sobre la poesia de Vicent Andrés Estellés. També és doctora en Filosofia per la UNED. És llicenciada en Comunicació Audiovisual, grau en Llengua i Literatura Catalanes i grau en Filosofia i autora de nombroses publicacions com Llengua, Literatura i Didàctica, així com de llibres com Vicent Andrés Estellés i la literatura a l'aula i Docentes hiperdiscursivos. A més, és una de les veus més inspiradores del panorama actual valencià, impulsora del canal de Mica en Mica, del podcast Ben i Parlem, coordinadora del projecte Apunts de Llengua d'Apunt i membre del grup de música Palmer. Bé, abans de començar, també m'agradaria agrair a la Universitat de València i al CEDI, al Servei d'Informació i Dinamització d'Estudiants, el seu suport també gràcies a l'ajuda fora de classe que han fet possible aquest projecte en concret. A la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació per deixar-nos realitzar el podcast així a la sala multimèdia, l'espai podcast de la facultat. Ara sí, comencem amb una pregunta, Aina. M'agradaria que ens contares una mica d'on naix la teva passió per la llengua i la literatura i si sempre has volgut ser professora o si és una cosa que t'ha vingut de més tard. Bé, a veure, jo, com tu, tinc un pare professor de valencià i això fa molt. Freud diria que estem ahí condicionades, no? Era una de les idees, no?, de poder ser mestra o professora de valencià, és com que ho veus a casa i dius, jo a mi m'agradaria. Per tot el compromís també que veus que hi ha darrere i si eres una xiqueta curiosa i implicada, polititzada, dogmatitzada, adoctrinada per la teva família valencianista, que té tota la llibreria d'enciclopèdia catalana i tots els aplecs i a totes les trobades de la llengua, aleshores és normal, no? Te tenen ahí cooptada en la secta del valencianisme. Però també m'hauria agradat ser biòloga marina o astrònoma, la veritat. Mira, sí. Sí, el que passa és que vaig dedicar moltes hores al violí i ja això em va impedir fer carreres difícils i vaig fer una carrera fàcil. I creus que és una carrera fàcil? Jo vaig fer comunicació audiovisual i sí, efectivament, és una carrera molt fàcil. Ah, molt bé. En totes les universitats penses que és una carrera molt fàcil? No ho sé perquè jo només la vaig fer a la Jaume I, però no considero que sigui una carrera molt exigent intel·lectualment. No. És clar que no pot ser no és el mateix que biologia marina, no? Biologia... Però encara se't queda l'espineta, algun dia encara faries ciències del mar o sí, alguna sempre cosa? dic que si me tancaren a la presó me trauria matemàtiques o física. M'encanta, m'encanta. Bé, Aina, eres investigadora, professora i també cantautora, i ara ja sé també que vols ser ahí, tens la teua part biòloga, i eres membre del grup Palmer, que és una cosa que m'interessa molt, perquè com va ser per a tu portar el món de la recerca acadèmica i la docència amb la creació artística? Una catàstrofe. Una catàstrofe. Sí, com a persona una catàstrofe, com a tindre parelles, família, cuidar els amics, fatal, fatal. Però bé, t'ha omplit d'altres maneres. Ja, la veritat que jo et veig molt ocupada i molt multitasking, no? La veritat és que sí, un poquet hiperactiva i un poquet autoexplotada. Però no creus que val la pena? Pot ser, la veritat és que no ho sé, el dia que estiguem a punt de morir-nos, jo crec que pensarem que no hem dedicat prou temps a altres coses, però si l'haguem dedicat a altres coses pensaríem que no n'hem dedicat prou a les que ho estem dedicant, aleshores no ho sap ningú. Tens tota la raó. Però jo també al final soc conscient que després, al final de tot, algo hem posat el nostre granet d'arrel, encara que siga que hi ha gent que vulgui aprendre valencià gràcies a nosaltres, per exemple, que és justament, jo veig molts dels teus capítols en Apunts de Llengua i es posen a les meves classes de català i de valencià i
hi ha molta gent que es motiva, no? I això també és molt bonic, veure una manera diferent d'estudiar un idioma que no és agafar un llibre o agafar una llista de vocabulari com es feia abans en anglès, sentint una persona que et comunica, que parla, que fas bromes també en els teus vídeos. A veure, és un honor i és un luxe poder formar part del projecte Apunts de Llengua perquè aprofite molts pals, no?, de la meva professió, perquè sóc experta en didàctica de llengües, com has dit, professora titular del Departament de Didàctica, i aleshores em serveix per a la recerca, en la part de comunicació, que és el primer que vaig estudiar i que sempre m'ha agradat molt comunicar i fer un poc el teatret també m'ho amplia en aquest sentit. He conegut uns guionistes meravellosos que són Raúl i José Molins dins de la productora Ambra i hem engegat el projecte Xusma de Luxe, que també és un podcast. I puc tindre contacte també amb professorat en actiu, amb els cursos que estem impartint, amb els apunts de llengua. Aleshores és com que tot es realimenta i veig ahir realment que he aprofitat el temps. Totalment. Jo pense que has totalment aprofitat el temps i tot el que et queda també. I ara que has comentat del podcast Xusma de Luxe, és també molt bonic. Recorda que vas vindre a Xàtiva, a la meva ciutat, a gravar un episodi en directe un dia que hi havia, no sé si era una fira medieval. El Firall, la fira de l'All Tendre. Era el Firall, és de veres. Ho vas passar, mira, genial. I recorde també que com jo et vaig escoltar, no era igual que com t'havia escoltat en Apunts de Llengua, no? Vas gastar un registre diferent i això va ser també molt bonic, no? Veure com una professora també la tens allà al teu poble, a la teva ciutat, parlant més propera al que tu parlaries, no? Que és el que, en el meu cas, a mi em sembla també molt bonic, el que sempre diem també de col·loquial, on està el límit, no? I justament volia treure això també perquè ens vam veure a la jornada del col·loquial en els mitjans de comunicació i la literatura, organitzada també pel Departament de Filologia Catalana i celebrada així a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València, el 6 i 7 de maig de 2025, i recorde que la teva xerrada anava sobre model i models de llengua en una mateixa creadora cultural valenciana, contradicció o idiolecte flexible. Aleshores, jo vull preguntar-te si creus que el col·loquial és una amenaça per a la llengua o si, al contrari, és una oportunitat per connectar millor amb la societat o simplement una altra forma de viure, no? De crear diferents continguts. Vera, és que, a veure, existeix, és a dir, és el que és una realitat, el variacionisme és una realitat i simplement la llengua és una cosa, com diria Saussure, la langue és aquesta cosa abstracta que no es pot amidar, apamar de cap manera i recull molts matisos i molts registres, àmbits d'ús i, per tant, doncs és normal, no?, que ens anem adaptant de la mateixa manera que no ens vestim igual o que no estem igual en tots els llocs, doncs anem també adaptant la llengua als contextos i, per tant, doncs, no sé qui parlava de les tendències centrípetes i centrífugues en la llengua, no sé si era Eugenio Coseri o no sé qui era ara mateix, però vaja, hi ha unes tendències normativitzadores que són centralitzadores en el sentit d'homogeneitzar i unes altres que són els usos i que van com expulsant cap a fora, no? Fent variació i fent que la cosa vaja de manera centrífuga, no?, cap a fora. Aleshores, són dues forces, com si diguem, de la gravetat i forces físiques, no? I per tant, doncs, és el que hi ha. Aleshores, ha de buscar un equilibri i no existeix. Si tot fora estàndard, seria una llengua artificial i si tot fora variacionisme no sabríem el que parlem. Aleshores, doncs, és el que hi ha, ho hem d'assumir i hem de fer el millor possible. Totalment. Al final la paraula clau per a mi és d'equilibri, que de fet també ho parlàvem en el podcast, en l'episodi d'abans que tenim amb Cabra Fotuda i Barney, que parlàvem també un poc de quin equilibri, on està l'equilibri realment, quin és el límit de en este moment utilitzar col·loquial i en este moment està molt mal utilitzar col·loquial perquè és tirar la llengua per terra. Tampoc és tirar la llengua per terra, no? No, jo crec que és un grandíssim homenatge, no? I un símptoma que la llengua s'utilitza, no? I se col·loquial. Efectivament, que està en evolució. Sí, que s'està utilitzant i que està, per tant, evolucionant, com tu dius. Clar que sí, no ho veig despectiu. Qui vulgui criticar-te et criticarà o per parlar massa estàndard o per parlar massa col·loquial o per parlar vulgar, no ho sé. Jo, per exemple, a mi doncs escriure lletres de cançó molt estàndard, em sembla que estic fent material didàctic per a un llibre de bromera i no és el cas, estic intentant expressar-me
des de dins i des de, no ho sé, des d'una cosa autèntica i potent i punk, i aleshores per a mi ahir la llengua estàndard se'm fa estranya. Efectivament. En canvi, si escric un article d'opinió o estic amb tu així en una universitat de València, en un context formal, doncs se'm faria estrany parlar com parlen el Xusma, que és un podcast molt més vulgar i en el qual estem... doncs jo no estic en aquest clic, no?, d'estar en l'acadèmia. Aleshores, no ho sé, faig el que puc, no sé si ho faig bé o no, però simplement tinc aquesta contradicció, com moltes altres, intenté coexistir amb ella. Hem de diferenciar, jo crec que al final hem de saber diferenciar en quin moment s'ha de fer una cosa o s'ha de fer una altra, però tampoc et dic que este podcast siga que has de parlar superformal i que estem així en a punt, vull dir. No, però és cert que per ser en la Universitat de València, per tractar de temes de llengua... Sí, la veritat que sí. Pel context a mi em porta a parlar més formal, com parlarien els apunts de llengua o com parlarien la classe de magisteri que acabo de fer. Efectivament. Jo, la veritat que cada episodi és un món. Vaig començar també siguent una cosa molt col·loquial i al final vaig acabar gravant en la Universitat de Montreal i ara en la Universitat de València. Aleshores això també fa que es convertisca en algo molt més formal, també perquè les meues temàtiques solen ser molt formals o solen ser molt relacionades amb la llengua. Si estic parlant de llengua, tampoc puc posar-me així a dir el que pense quan jo parlo amb les meves amigues, no? Podries fer-ho, però no ho sé. Podria fer-ho, però en aquest cas no. En qui penses, no? I el públic objectiu en qui estàs pensant. Efectivament. Sí, i jo volia preguntar-te si justament per haver utilitzat el col·loquial en cançons o en el podcast de Xusma Deluxe, si has rebut crítiques pel fet de ser professora o simplement pel fet d'utilitzar la llengua, un altre registre de llengua que no fora el formal? A veure, a mi se m'ha corregit, clar, com si no sapiera escriure, se m'ha corregit lletres de cançó com si estigueren escrites malament i jo desconeguera la norma, no és el cas. També se m'ha corregit en el de mica en mica coses que realment no estaven malament, o altres que sí, i jo he après molt també exposant-me públicament, no? És com si estigués fent una classe però a tot el món, aleshores aquí no faria una classe i en algun moment algú que sapiera, algun altre col·lega, professor, li diria no, això que dius no està bé, és que, mira, per exemple, jo vaig començar a fer classe i deia, tenia la interjecció esta de val, i val, jo pensava que estava bé i no estava bé, és d'acord, entesos, està clar. I em van corregir. Ahir em va corregir una companya i em sembla molt bé, però vull dir que a vegades si estem tancats en la nostra classe i ningú més que els nostres alumnes que saben molt menys que nosaltres ens estan escoltant, doncs a vegades podem estar repetint un error infinitament, que no només tenen errors els alumnes, els professors també, el que es diuen els obstacles didàctics són els que tenim els professors a l'hora d'explicar les coses, que no sempre ho fem bé, els epistemològics són els que tenen els alumnes i això sí que estan, els esperem i per tant treballem amb ells, però l'obstacle didàctic del professor o del mestre és molt present. I que també forma part de l'aprenentatge del professor. Jo crec també. Que sí, que som humans, que podem cometre errors i podem no saber alguna cosa i justament una correcció de tant en tant no va mal, no? No, però també està bé anar millorant. És a dir, però dius que se t'ha corregit. Com és això de se t'ha corregit? Per les xarxes socials? Se t'ha corregit formalment? No, és en comentaris de Twitter, de YouTube, de tot, però no sé, també m'han corregit. És a dir, per exemple, per a Famílies pel València vaig fer un reel en castellà per explicar els beneficis del multilingüisme i a partir de les llengües pròpies pensava que havia d'anar dirigit a unes famílies castellanoparlants i també se'm va dir de tot per fer un vídeo en castellà, o l'altre dia vaig penjar un vídeo d'una conferència a la Universitat de Poznan sobre intel·ligència artificial i ensenyament de llengües, que el vaig fer en castellà perquè m'ho van demanar i també se'm va dir que per què feia vídeos en castellà quan el 99% són en valencià. Vull dir-te que si no és per una cosa és per una altra. Quan es poses públicament en les xarxes et criticaran el que els abellisca. Totalment. Jo ara estic començant a experimentar les meves primeres crítiques, que també entenc que és de gent que veu un tros d'una cosa que descontextualitza. Bueno, m'han dit des de catalanista hasta per amunt, però al final és gent que veu un tros de TikTok que no és el podcast en si. Tu escolta tot el podcast i veuràs com és això. I veuràs però també és que hi ha gent de tot. Vull dir, igual et diran pan catalanista que el contrari, que et diran que no parles
el català que toca. Vull dir Efectivament. que... I després ara, bueno, les crítiques així més... Perquè les crítiques que he rebut són més als convidats. Ara les crítiques que estic rebent a fer subtitulació, que jo la faig automàtica i és en català, no és en valencià. I jo, sincerament, tinc molta feina. Este podcast costa molt d'edició, de gravació, de tot, com per posar-me jo paraula a paraula. Pim, pim, Els pim. subtítols són perillosos. Són perillosos. Sí, jo et recomano Happy Scribe, però que s'ha de pagar i després ho has de revisar, perquè si no... Clar, és que tots s'han de revisar. Però tot és temps. Això està claríssim, tot és temps. Però bé, anirem posant-li... Compartiu aquest podcast per a que el temps vagi augmentant-se i també les reproduccions. Sí. Molt bé. També vull comentar-te que has publicat fa poc un llibre que es diu Ensenyar llengües al País Valencià amb Joaquim Dols, un llibre que reflexiona sobre el plurilingüisme i la didàctica actual. De fet, el 27 de novembre a les 9 del matí el presentes a la Facultat de Formació del Professorat per a tots els estudiants que ens estiguen escoltant. Anirem a veure't. Bueno, haurem de votar classe, però ja parlarem. Entre planta 04. 04, molt bé, això no ho tenia apuntat. Aleshores, a partir d'aquest llibre, quina és, sense fer-nos així molt d'espoiler, perquè anem a llegir-lo tots, quina és la teua idea clau? Què penses que ens emportarem els lectors al llegir-ho i quins creus que són els reptes actuals justament de l'ensenyança en valencià i de les llengües en general? A veure, este llibre he tingut també el plaer d'escriure'l amb una persona que és molt amiga meua des de fa uns anys, que és Joaquim Dols, que és un gran pedagog de la Universitat de Ginebra, ha estat 40 anys treballant a la Facultat de Pedagogia de la Universitat de Ginebra i és un grandíssim referent en didàctica de llengües, molt en el món francòfon, per exemple, al Canadà, Bèlgica, França i la Suïssa francòfona, però també, per exemple, al País Basc, així també hem assumit la seva tradició mitjançant tot el tema de la seqüència didàctica, etc., amb els grups GIEL i GRAEL, crec que es diu el d'Anna Camps i companyia, de Barcelona. I aleshores és una persona que en sap moltíssim, però al mateix temps és un morellà, molt valencià, i aleshores ara s'ha jubilat i volia com portar tot aquest marc epistemològic, tota aquesta investigació de 40 anys a Suïssa, portar-la així i com adaptar-la, traduir-la, en crear alguns capítols nous també, i pensant en l'actualitat del País Valencià i aleshores fer-ho de la meva mà, que sóc molt més inexperta, però sí que és veritat que tot ho he fet, o la majoria de coses les he fetes en el sistema educatiu valencià, públic, a més, i que aleshores era el contrast entre una persona molt valenciana que ha viscut 40 anys fora d'ací en un context plurilingüe amb el francès com a llengua minoritzada i moltes llengües familiars, molta migració a Ginebra, i és la confluència de les dues perspectives. Molt bé, molt bonic. Estic segura que en això ens has convençut a tots per a llegir-lo. Molt bé. I aneu, recordeu, 27 de novembre a les 9 en l'entreplanta 04 era. Ai, perdó, he dit entreplanta, perdó. Planta baixa 04. És que l'entreplanta 04 és el meu despatx. És planta baixa 04 de l'edifici de la Facultat de Formació de Professorat. Bueno, l'entreplanta estudio jo. Ah, sí, segura. I tindràs tu les teues classes del màster. Has comentat també que estaves en una conferència l'altre dia d'intel·ligència artificial i a mi m'interessa molt justament la intel·ligència artificial. T'anava a preguntar sobre la relació que fas tu en tecnologia, llengua i educació i com creus que pot ajudar la intel·ligència artificial a millorar la competència comunicativa de l'alumnat. I si creus que l'IA, com diu molta gent, no deixa espai per a la creativitat o si és més bé el contrari. La IA, per sort, s'ha entrenat d'una manera que no busca... Bueno, els models de llenguatge s'han entrenat d'una manera que, tot i que no buscaven aprendre llengües minoritzades, ho han fet, perquè s'han entrenat de manera massiva i amb dades d'internet i aleshores han acabat doncs, sent molt bones parlant català, èuscar i llengües molt menys parlades que aquestes. Aleshores, això és una oportunitat que ens hem trobat pel camí que podem utilitzar. I després, que si potencia o perjudica els aprenentatges, doncs això és com l'energia nuclear, no? Que pot curar-te un càncer o pot destruir la humanitat sencera. Aleshores, la IA podrà destruir la humanitat sencera o la podem utilitzar per a dispositius que ens ajuden a ampliar les nostres capacitats cognitives, a entrenar, a fer processos de bastida per anar adquirint els aprenentatges amb un acompanyament molt més econòmic que un professor particular, per exemple.
segons com s'utilitza, és una arma de doble tall. Totalment, m'ha encantat. Però ara també, més quan a com l'utilitzem individualment, tu la utilitzaries o la utilitzes a les classes i penses que és perillós utilitzar-la a les classes? És de veres que en un àmbit acadèmic universitari no és el mateix que en l'àmbit de secundària, per exemple, però què opines tu? També siguent professora del màster de secundària, si recomanes als estudiants utilitzar-la o no? Jo recomano estar familiaritzat amb les tecnologies perquè, igual com amb les xarxes socials, amb els videotutorials, amb la IA, perquè després els nostres alumnes són ferramentes que utilitzaran i, per tant, saber per a on van, no? Quina és la seva realitat. Per exemple, jo recomano utilitzar-la com a suport, no per estalviar-se faena, però sí per a optimitzar el temps i com a suport, com si tingués un auxiliar, però que no li has de pagar, no? Aleshores, per ajudar-te a crear materials o a afinar rúbriques o a gestionar molta informació ràpidament, coses que no podries fer, necessitaries 10 vegades més de temps de fer si ho fas amb ajuda d'intel·ligència artificial com a docent per a crear continguts o ferramentes d'avaluació pot ser molt, molt útil, però no delegar l'avaluació, sinó potenciar o afinar el que ja fas tu. I sempre amb una última supervisió teua, perquè si no pots acabar mostrant coses o fent arribar coses als alumnes o a l'administració del teu lloc de treball o on siga que no siguin correctes i fins i tot acabar doncs, cometent delictes en el sentit de o falsificació documental, etc. Aleshores has de ser molt curós en el procés. La IA canvia els nostres processos a l'hora d'elaborar textos i a l'hora de comunicar-nos. Segurament coses que abans no li dedicàvem tant de temps com ara un prompt, donar les instruccions, començar a fer alguna cosa, ara doncs podem mimar-ho molt i podem obtindre un resultat molt bo a mitja pas del procés. A vegades coses més tedioses com transcriure, resumir, reorganitzar, mediar, el que diem mediació en la mediació lingüística, això ho fa molt bé la IA i ens estalvia molt de temps, però el principi del procés, aquest prompt i els reprompts que li puguem fer en el procés i el final de tot, aquesta última revisió que no se t'escape res que no siga que tu subscriuries, doncs això encara és més tediós amb la IA que sense la IA. Totalment, jo crec que són conceptes claus. Utilitzar els prompts jo crec que és una cosa que ara, d'ací poc, segur que hi ha algun màster de com fer prompts en la IA. Els textos instructius són molt importants ara. Efectivament, sí. I estava també l'altre dia en una xerrada de Raquel Sanz Moreno, també professora del Raquel, màster, que ens contava i era molt, molt interessant com dia també, no? Que la IA no és un creador d'un producte final, sinó que és el procés. Tu en el procés de creació la podràs utilitzar per a coses puntuals que lleven temps, però no per a llevar-te la feina final i després sempre revisió humana. O sigui, això jo crec que no està bé que una persona vagi i diga vinga, fes-me això i ja està. Sobretot també, jo parlo d'estudiants, però de professors ja et pots caure en problemes més greus, no? Crea'm tot això, rúbriques, tal. I la IA no és perfecta de moment. Vull dir, sempre hi ha algun marge d'error que s'ha de... I els alumnes... ja hem suspès treballs finals de grau a la meva facultat per ús de la IA no reconegut o no citat o no esmentat. Clar, però això és l'altra. Com cites la IA? Com citaries la IA? No, però en el procés sí que pots dir que sí que pots elaborar algun material, algun recurs, alguna cosa o alguna part i tu dir que això s'ha fet mitjançant la IA i dir com. Si ho dius, si tu declares, no estàs fent res... Un ús fraudulent que posen en les rúbriques. No és un ús fraudulent, clar. Totalment. Molt bé. Jo crec que això al final està en evolució encara. S'anirà veient com utilitzem la IA, els límits que hi haurà a la universitat, perquè de moment la universitat posa uns límits clars, però tampoc sabem fins a quin punt. Quin és l'ús fraudulent? Pot ser jo què sé, demanar idees per a fer el TFG, això no és un ús fraudulent com a tal, no? Tu tens la idea i li dius, millora-la, busca'm informació sobre tal, busca'm tal, no sé. Jo no ho consideraria fraudulent, vaja. Però, no ho sé, estan ara fent els reglaments d'ús de la IA i està canviant tot molt ràpid. Aleshores, sobretot que no es noti. Quan s'acabi aquest treball, que ningú puga veure res, que ell puga fer sospitar que ho has fet amb IA, si no és expressament fet amb IA per alguna funcionalitat i ho estàs dient. Exacte. I passant de la IA a les xarxes,
que tu estàs molt present per ahí, creus que poden ser un aliat per a la normalització lingüística? Sí, és un àmbit públic, un àmbit d'ús, un context públic de comunicació i, per tant, com més presència pública tinga la llengua millor, tant en àmbits d'ús de prestigi com més col·loquials o més populars, sí. Molt bé. A mi la veritat que les xarxes em pareixen una molt bona ferramenta, a dir, de normalització lingüística. També depèn és com la IA, no? Depèn del seu ús. No és el mateix que la utilitzes per unes coses que per unes altres, però bé, això... Sí, però bé, tot tipus de contingut en català, en valencià, doncs en principi el veig adequat. No sé, bueno, tampoc tinc cap il·lusió perquè hi hagi creadors de contingut d'extrema dreta en valencià, però bé, no seria, per a mi això no és tan important, però vaja, que de maquillatge del que siga, tot el que siga ètic, no? Que respecte els drets humans i que siga en valencià, doncs millor, per a mi millor que en altres llengües en el nostre context. Molt bé, Aina, molt interessant. Vull acabar en una pregunteta, no anem a fer molt més llarg. Què t'agradaria que la gent recordara de tu com a professora? Quan em morga? En un futur, quan et jubiles, per exemple. Jo no he parlat de la mort, Aina. M'has clavat així la mort. Com ho has dit d'una manera que dic, ai, mare, què t'agradaria que recordaran de tu com a professora? No dic com a persona, que també, però no, com a professora. Els meus alumnes? Els teus alumnes. Que les classes són divertides i que d'alguna manera els he marcat, no ho sé, que se'n recorden de mi, bàsicament. Però en general, doncs sí que em fa il·lusió formar part d'este moment especial en la creació de materials didàctics en el qual doncs, s'està donant valor als recursos audiovisuals ja al nivell del llibre de text i sí que és veritat que he tingut la sort d'estar ahí enmig de tota aquesta explosió i d'aquesta revolució o, bueno, aquest canvi, no? Aquest canvi de format i si en algun moment més avant queda com que sí que he estat ahí en el moment fent això, doncs estaré contenta. Si no, doncs no passa res tampoc. Totalment. M'agradarà que el valencià sobrevisca, això sí. Això sí, això està clar. Però sí, la veritat que ja puc corroborar que ja conec algunes de les teves alumnes que ja m'han dit que de les teves classes se'n recorden que són divertides i que han après molt. Ai, mare. En això te pots endur un molt. Ai, que bé. Sí, no vaig a dir noms. I ara ja, últimes preguntes. Quina és la teva paraula preferida en valencià? És la frase que preguntes sempre a tots. I si haguem de posar-li una banda sonora a la teua trajectòria, quina cançó triaries? Pot ser del teu grup de música o de qualsevol. Ostres! Uau, una paraula preferida. És que no ho sé, però ara mateix podria dir moniato. Moniato m'agrada, perquè com que estic molt cremada últimament tinc ganes d'insultar i moniato és un insult que m'agrada. Moniato m'encanta. Molt bé. I cançó ara mateix, és que ara mateix la meva vida és amb un to, com ho diria? Amb un to autodestructiva, no sé, així una cançó forta de rebentar-ho tot. De rock. Heavy o algo així. Ara me veig ahí. O molt melancòlica. Una de dos. Dos extrems. Les dos juntes. Alguna cançoneta, no ho sé. Ai, que m'agrada. Bueno, mira, per exemple, esta nit vaig a un concert que és del Trobam, és la Fira Trobam, i vaig al concert de Pep Mirambell, que és dels Jovens, un grup que es diu Els Jovens, que bueno, ja no està els Jovens, ara tenen René Macone i Pep, han tret un disc que es diu Pop Socialista Obrero Espanyol i me pareix un disc superbonic i en aquest disc una cançoneta que podríem dir que m'agrada també és una que hem participat Titana i jo que es diu, no sé com es diu però és una cançó de la Babalà que és és d'una illa deserta, això m'agrada. Si la vols posar així al final. La posaràs, sí. Estava en la Babalà i és de visc en una illa deserta, enmig de la mar del sud. Potser tu eres molt jove i no ho saps. Me sona d'haver-la escoltat, però no. Això m'agrada també per estar, com per trobar un oasi en el meu dia a dia de dir una estoneta en una illa deserta, al solet i a gust.
Que bonico, que bonico. Que bé acabem el podcast, Que bé. Moltes gràcies, Aina. La veritat que ha sigut una conversació molt xula, la veritat. Inspiradora, Gràcies. interessant i m'has aportat moltíssim. D'ací treuré bons titulars. Molt bé, gràcies per convidar-me i ho hem intentat, és el segon intent que fem. El primer vaig fallar jo, va ser un contratemps meu. És complicat. Les persones tenen vides molt ocupades. Jo entenc que tu també... Mira, jo te tinc en un pedestal, vull dir, és normal que estiguis ocupat tot el rato i que tingués contratiempos. Pot ser que m'has espillat en uns mesos més complicadets, però bé. Pot ser. Ja tornaràs al podcast quan estiguem més tranquil·la. Tenia ganes de vindre. Molt bé, moltes gràcies. I recordeu també, totes les persones que ens escolteu, que podeu compartir el podcast, pujar-lo a les xarxes socials i si teniu alguna proposta de convidat o de temàtica, podeu participar. Gràcies. Gràcies. Adeu.